Bé, estem al Compartir de Cadaqués, un restaurant que vam obrir l'Eduard Xatruc, l'Oriol Castro i jo mateix, Mateu Casanyes, l'any 2012, després d'un llarg bagatge al Bulli, a Cala Montjoia, amb el Ferran Adrià i el Juli Soler. I bé, aquí vam decidir començar el nostre propi camí, vam decidir tornar a començar a zero, després de molts anys de treballar amb el format de menú degustació, i aquí vam trobar un concepte de cuina molt nostre, que és el que ens defineix així. Un concepte de cuina basat en el pica-pica tradicional, acostumats a veure a casa nostra les plates d'entremès o les cassoles de guisat al mig de la taula, això és el que hem intentat nosaltres conceptualitzar en el nostre restaurant. La gent pot o no cenyir-se a aquest estil de cuina, però bé, és la proposta que nosaltres fem. Tenim la part més noble del xai, que és el llom, en aquest sentit. Nosaltres aquí què hem fet? Hem desllomat a la cuina el llom sencer al xai, l'hem posat en una salmorra a raó d'1 litre d'aigua, 30 grams de sal, hem introduït el llom dintre durant 15 minuts. Anem a fer ara el cuscús, és un cuscús integral d'espelta. El cuscús el posarem una miqueta a punt de sal, el remenem ben remenat, i ara li tirarem l'aigua bullent al cim, que farà que hidrati el cuscús per si sol, no hi ha cocció. El cuscús simplement tirant l'aigua al cim, reposa i va absorbint l'aigua durant uns 10 minuts, fins que quedi completament absorbit i no hi ha una sobrecocció i manté el seu estat el més pur possible. Mentre el cuscús està aquí hidratant-se durant aquests 10 minuts, passem a presentar una mica els ingredients amb els que acabarem després. Amb un ras al hanout, en aquest cas és un ras al hanout molt aromàtic i aporta unes grans dosis d'aroma des d'un punt de vista més de frescor, floral. Per altra banda tenim una mica de comí en pols i aquestes seran les dues principals espècies amb les que amanirem aquest cuscús. Tenim el llom de xai que hem marcat a la cuina, l'hem sellat a la paella per als dos costats, sense afegir-hi res de sal, com hem parlat. L'hem passat pel forn, un minutet, a uns 180-190 graus, per acabar-li d'atorgar el punt de cocció, i després l'hem deixat reposar embolicat amb el paper albal, amb una cantoneta del forn, perquè acabi d'anar entrant la cocció cap a dintre. I ara veurem el punt que li ha quedat. Tenim com a ingredient principal una crema d'ametlles, una crema d'ametlla tendra, que el que fem nosaltres és texturitzar-la. La lliguem amb una part de xantana, una mica de gelatina i estabilitzant de gelats, i el que fem és un sorbet d'ametlla tendra, així de qual. Normalment els sorbets es fan per consumir-los en fred i nosaltres el que fem és passar el sorbet, deixar-lo descongelar a temperatura ambient i ens acaba atorgant aquesta textura tan cremosa com podeu veure aquí. Això ens permetrà construir nosaltres en el plat diferents espais amb la crema d'ametlla i acabar de construir al voltant amb les gelatines, olis i diferents productes que ara us anirem explicant. Tenim dos olis, en aquest cas un oli de sèsam torrat i un oli de nou d'argana. El sèsam ens ha posat totes aquestes notes que juntament amb la part de làctic que portarem amb una gelatina que ara us ensenyarem combina a la perfecció, i per altra banda tenim aquesta nou d'argana que juntament amb el ras al hanout, amb el comí, amb el cuscús ens aporta aquest punt d'anar-nos aprovant de mica en mica cap a la zona del Marroc. Tot això ho combinarem amb un sèsam blanc i sèsam negre entorrat, una mel de safrà, que no és més que una mel infusionada amb el safrà al voltant d'una hora a uns 65 graus, la deixem allà dintre infusionar, el safrà torrat prèviament al forn va desprenent el seu colorant, el seu aroma, i tot això queda envoltat dins d'aquesta mel de romaní. Després tenim dos elements que acompanyaran la llet d'ametlla, que són una gelatina de llet d'ovella i una gelatina d'aigua d'azar i taronja. En el cas de la gelatina d'aigua d'azar, a part de la pell que ja té en el seu interior, que es pot apreciar així a la imatge, ho acabarem per potenciar des d'un punt de vista gustatiu amb una reducció de taronja i pell de taronja fresca ratllada al cim. Que hem fet un rostit de tot el que és el costellam, totes les parts més nobles que ens ha deixat tota la ventresca i costelles del mateix corder, que hem trossejat, hem rostit soles amb un palet d'oli d'oliva, hem ben rostit, els hem retirat, en aquella mateixa cassola, amb tot el gust del greix del propi xai, hem decidit rostir-hi la mica de cabeça d'alls, les cebes, amb un puntet de farigola, i aquí tenim la salsa del corder final. És el cuscús d'espelta que hem hidratat abans, que hem amanit amb l'oli d'oliva, el ras al hanout i el comí en pols. En aquest costat hi posarem ara 2 punts de comí en pols, ara hi posarem 2 tocs de ras al hanout, amb les fulles de coriandre,
Posarem les fulletes d'estragó. Continuem ara amb la menta. Tenim una flor de romaní per aquí i una floreta de romaní per aquí. La crema d'ametlles, podeu apreciar aquí molt bé la textura de la que fèiem referència abans. Aquí afegim ara els 2 daus de gelatina de llet d'ovella. Continuem ara amb la gelatina de taronja, aigua d'azar i la pell de taronja que ja està dins de la gelatina mateixa quallada, que podem veure i apreciant aquí. Posem ara una mica de sèsam blanc i sèsam negre torrat al cim de la gelatina de llet d'ovella. Proseguim potenciant una mica la gelatina de taronja amb una punta de reducció. Posem una gota de safrà per aquí, amb un toc de redol hanut, un altre de comí. Continuem ara amb unes gotes d'oli d'argana per lo que és el conjunt de la crema d'ametlla, la gelatina de taronja, la mel de safrà, una goteta d'oli de sèsam just on hem posat el sèsam amb el làctic, que és la gelatina de llet d'ovella. Emplatem el llom de corder amb el punt roset de la cocció que parlàvem abans.